diguéssim, aquest tipus de tasques. Per mi és una bona orientació de les assemblees. Per tant, l'assemblea, vist això, tenint en compte, crec que és el que s'ha de fer. L'assemblea no és el lloc on tractar, diguéssim, debats ideològics, econòmics, polítics, etc. Per mi, les assemblees són el lloc, en tot cas, on s'ha d'anar amb la feina feta, presentant alternatives, solucions, polítiques, o alternatives polítiques o econòmiques i concretes a l'àmbit de cada assemblea o de cada preassemblea, en aquest cas, no? I veient i debatent si es poden aplicar, si són vàlides, etc. No? I per tant, les tasques del que seria de preparació ideològica, de debat, de parlar de política, de parlar de no violència si cal, com es pot aplicar a les assemblees, s'ha de fer o dintre de l'àrea de serveis o com fem ara en curs específics o així. Perquè crec que si no ens sortim del que seria la troncalitat de les assemblees. Aquesta era la idea que volia reflexionar. És que em vaig quedar amb aquesta idea perquè jo estic interessat en el tema però veia que no era... Veig que, no sé, vull dir, les preassemblees o assemblees han de ser per tractar temes. Llavors, dintre del tema, anem a veure si aquesta proposta, jo què sé, per exemple, no? Es pot posar un exemple. La gent gran del barri, pocs recursos econòmics, o els aturats del barri, o el que sigui, no? Bueno, una alternativa econòmica dintre d'aquest àmbit, per diferent, vull dir, moneda o intercanvi o una moneda tal, el que sol, serveixi per l'àmbit tancat o per el que sigui, però anem a plantejar una proposta, una cosa, estudiem, o sigui, perquè també hem parlat l'altre dia d'ideologia, no? Que era important establir la ideologia del moviment, de l'altre, no sé què, també, no? Llavors, jo el que deia era tot això, o ho fem dintre, el pas és que no ens podem multiplicar gaire i no tenim gaire hores, o cap, alguns i tal, no? Però vull dir, clar, o bé ho fas dintre de l'àmbit de serveis a la part d'economia, o la part de política, o la part del que sigui, o bé es fa, no sé, vull dir, també un grup de gent interessada pot estudiar, pot fer un curs, els cursos de la Fundació, no sé. Jo crec que això va per aquí, vull dir, ho hauria d'anar per aquí. Em vaig quedar amb aquesta idea, no? Vull dir, que no... Ja era molt tard, encara. Volia dir-ho, que res perquè, si ens ho replantegem. Però tu tens por que, per exemple, en una assemblea, una altra assemblea... No, no tinc por. No, vull dir... No. És una pregunta, no. Per què? Per exemple, d'introduir el tema, per exemple, d'una economia com la renda bàsica o com la d'Agustí Xaló. Cap por. El que tinc por és de que les assemblees no facin la tasca per les que estan pensades. Però, perquè llavors és un grupet de gent que es menja el coco. Ja, sí. I aquí el que hem d'anar és per feina, no? Debatem si aquesta proposta... Escolta, et presento aquesta proposta. Què us et sembla si per fer això per la gent gran fem això i això? Ara debatem. No veieu, el debat existeix, no? Però no de tota una ideologia o de tota una ideologia econòmica o de tot un... No sé, això ja ho fem. Treballem... Tu faries més de cara... El plus, la gent de serveis pot anar un dia i fer una conferència a l'assemblea sobre un tema d'economia o de política o d'ideologia o del que vulguis, jo què sé. Poden fer... Però jo crec que em fa una cosa de dir que quan t'has decidit... Més alt. T'has decidit sobre temes concrets del territori. S'ha de fer sobre una informació. I a vegades aquesta informació no és només d'aquest territori, sinó que és una informació més general. I llavors sobre aquesta informació general s'ha de crear una opinió en aquell lloc. Llavors aquests debats que són una mica més enteliquiosos, diguem-ne, no són tan absolutament pràctics. Potser sí que s'hauria de fer un esforç d'enfocar-ho cap a la pràctica. Si tu planteges el debat amb un fet concret, diu, com podem atacar aquest tema econòmic i apliques tot allò que... o intentes exposar aquelles idees que tu portes o d'altres i que creus que són vàlides, llavors es genera el debat, però sempre amb un objectiu. Si tens un objectiu, quan perds l'objectiu jo crec que perds. Sí, que l'objectiu no es perdi, però vull dir que de fet crear opinió també arriba un moment... No és que es crea, vull dir, l'estàs creant, però d'una manera... Sí, que almenys guardi un objectiu i que no només se'n vagi per les flames, sí, això és justament. És que tampoc ho ha dit, que no tingui interior gràfic, no? No,
Sí, a Mèxic, sí, sí. Jo, doncs, pues, no, no, sí, jo he dit inclús que pues, pot anar gent de servei i explicar un dia pues, un tema o l'altre, vull dir, però això ha de ser l'assemblea que ho cregui convenient. Escolta, pues, ens convindria veure, que conèixer aquesta proposta una mica més, pues, un dia qualsevol de... Però, plan així una mica informatiu, també. Jo, no sé, jo crec que s'hauria de fer servir aquest esquema, si es pot, però clar, s'ha d'omplir també de contingut. O sigui, ha d'haver-hi gent aquí, ha d'haver-hi gent allà, vull dir, si no estem parlant també de coses mentals, no? Aquí, i aquí he afegit no violència perquè he vist que no hi era, no? O no sé si cap a la violència no sé si és un servei. Sí, sí, vull dir, la ideologia de la no violència, la pràctica i l'estratègia. I no la no sé. Violència, qui voldria, en un bàsic, el Ministeri de Defensa? Exacte. Bueno, per tant, la defensa i la seguretat i la relació amb... Perquè això seria el Senat i això seria què? L'executiu? Com anava la cosa? Sí, no sé pas què diure ara, perquè això després no té res a veure. Com que no? I això és temàtica i l'altre és política. Oi? Bueno, doncs l'equivalent demòtic. Ah, bueno, això seria el Ministeri, per tant seria executiu. Exacte. I això seria el Senat. No, seria el Congrés. Si de cas seria el Congrés. Si de cas, sí. Però és de manera que aquesta proposta o aquesta objecció la fas en el Lluís, que és el que ho diu. I em sembla, no sé si t'has assabentat bé, en Anna Benins, si t'has assabentat bé del que vol dir. I tu com ho veus? Jo crec que sí. Què? Jo crec que sí que m'he assabentat bé. I llavors què contestes? És que crec que entres en tota predicció tal com ho has dit, perquè fins i tot tinc anotat que, entre altres coses, que cal presentar alternatives concretes. Sí, a temes concrets. A temes concrets, i aquest és un. Sí. Però no és agafar, anem a parlar sobre tota una ideologia econòmica de tal persona, o no anem a parlar sobre la ideologia marxista-leninista, o no anem a parlar, o sigui, no, si no anem a menjar el coco sobre algú, si no dir... No, és que no és sobre ideologies. Clar, no sobre maneres de pensar o de coses així una mica etèries, sinó tenim aquesta sèrie de problemàtiques, com les ataquem, aquí cal una alternativa econòmica, presentem, debatem, tenim prou informació o no, la demanem o no, però vull dir, la intenció és arribar a un objectiu determinat cada vegada, per no navegar, no estar sempre a pau. En el procés de la informació, la demanem, després s'ha de crear l'opinió. Sí, home, sobre que, i això debat, són debats una però mica... és el debat amb un objectiu. Sí, això sí. Que per mi és essencial, perquè si no... Vull dir, jo crec que això serveix, sí, sí. Vull dir, aquests debats més ideològics, o més d'alternatives polítiques, d'ideologies, de l'altre ens hem de venir aquí. Clar, és que el mateix que està aquí pot estar aquí. I formar-se també dintre de l'àrea de serveis i després anar a portar. No, clar. Però és que no sé. Sí, però això és una formació més concreta. No, jo és una pràctica més que més concreta. És assumir la problemàtica de l'àmbit de l'assemblea. No? Bueno, només... Bueno, jo, aquest esquema, que té algun petit defecte o gran defecte, i és que això d'aquí sembla que sigui molt important, això d'aquí al mig, perquè està tan rodó, tan gros i tan al mig. I jo no li he demanat tants. I en realitat que no m'ho podíem treure. Sí. És a dir, fer així, tot així, sense això. Diguem-ne, sense aquest centre. I això seria com una secretaria. Exacte, és una secretaria. Això seria una xarxa d'entitats, o de servei, una xarxa de serveis. És a dir, la integració dels serveis, perquè quan convingui integrar-los... El que sí que és cert que falta alguna coordinadora per poder anar cridant a qui calgui. Sí, sí. Sí, però té això una secretaria només. Això ho tenia jo. La sensació que és el més important de tot això. No te'l respecto. El tinc aquí. Però el tens. Sí. Sí. Bueno, ara... Doncs, bueno, llavors, aquí ara, no sé, cas primera, que com has dit ara al final tu, les persones, per raó de ser persones, estan cridades, estan totes a la troncalitat. Vindran els cridants, però estan totes cridades a formar part de la troncalitat, totes, pel fet de ser persones. Per això, jo pensava que l'ideal és que encara que entrin per altres bandes, encara que entrin per grups de suport, encara que entrin per sectorials, han de conèixer la presumpte. Han de? Conèixer la presumpte. No formar-hi part, però conèixer-la. Oh, i tant. Perquè això és la convidamenta. És la? Convidamenta. Sí, sí, en realitat és l'eix. És l'eix de tot el moviment. El que passa és que és un eix que s'ha de construir perquè encara no el tenim. Però l'estem intentant muntar.
però és l'eix perquè és on hi ha la sobirania, etcètera, etcètera. A l'hora de votar en la política no es vota per el gremi de sabaters, després els futbolistes del Barça, després d'altres, sinó cadascú va votar ell. Sí, es vota per massa. És a dir, que a l'hora de les coses bàsiques es va a la persona, individual o col·lectiva, però a la persona com a persona, no com a futbolista o com a sabater. Explico, bueno, això, una cosa. Però aquestes mateixes persones, o moltes d'aquestes mateixes persones, poden estar treballant en serveis perquè tenen una especialitat determinada. Inclús tots tenim alguna cosa. Per exemple, a cultura, doncs seria bo que si tots som catalans, doncs ens preocupéssim de la cultura catalana. No? I per tant, si haguessin aquí, tothom pot estar ficat aquí, si vol, fent poesies, escrivint, fent coros de claver, fent sardanes, fent jo què sé, mil coses, no? I ben de català. Exacte. Pràcticament tots alguna cosa tenim a dir amb alguna d'aquestes coses, però encara que no fossin tots és igual, almenys més, els que es dediquin més, i a més tant aquí com aquells que vulguin, els que no vulguin no es fa. Bueno, aleshores, aquí es tracta de temes, diguem, de temes. En canvi, aquí es tracta de governar persones. Això és important. Aquí temes, aquí persones. Llavors, jo crec, potser, que ha mirat grosso modo de moment, té raó ell, el dir que aquí va per això, com a tema, com a gran tema. Bueno. Aleshores, la gràcia està que els serveis serveixin. I serveixin a les comunitats que són el tronc. No? I que per tant tot el que necessiti el tronc ells els hi preparin, els hi donin mastegadet i ells decideixin. És a dir, la feina del troncal quasi només seria decidir. Ara evidentment que per decidir s'han d'informar, etcètera, etcètera, no? S'han d'informar, ha d'haver-hi debat. Responsabilitzar. I sí, bueno, responsabilitzar és el mateix de decidir pràcticament. Entens? És a dir, decidir vol dir assumir una cosa, és a dir, si això... És que molts decideixen sense ser responsables després de l'haver decidit. Doncs molt bé, tens tota la raó. Llavors, doncs, tenir responsabilitat també, entra totalment dintre. Però inclús diríem que l'execució de les decisions, com a tal, pot anar a parar en els serveis. És a dir, aquestos decideixen que es faci un pont sobre el Llobregat o el Molins de Rei, però no l'han de fer ells, no l'han de fer l'assemblea del pont, l'han de fer els arquitectes, el que sigui, no? Constructors d'aquí. Per tant, doncs, diguem-ne, hi ha aquestes dues coses. Una cosa són els serveis i una altra cosa que són objectius i concrets i abstractes i tot el que vulgueu, objectius, i altres que són subjectius. Són els que manen, de fet, perquè són els responsables. Hi ha un petit, en el cas de l'assemblea d'allà, ho significava dient qui és el responsable de que els fills a la llar vagin amb sabates? Els seus pares. Però qui són responsables de fer les sabates? El sabater. Qui són responsables de que els fills vagin a escola i tinguin escola? Els pares. I de triar l'escola? Els pares. Però qui fa l'escola? Els mestres. No? O sigui que això quedi molt clar que són dues coses. Aleshores, l'economia com a tal, és una cosa, no és una persona, l'economia. Llavors entra en el que diu ell, dintre de serveis, evidentment. Aleshores, el que passa és que tant l'economia com qualsevol de les altres coses, si aquests senyors les han d'aplicar, les han d'usar per aplicar-les i per decidir sobre aquí, ho han de conèixer i han d'estar formats o informats, i amb algunes coses de fons més que informats, formats, que és més difícil encara, no? I llavors comença a tenir la raó ella contra tu. No sé si em diu, a veure com s'arregla això. És a dir, potser, com deies tu, amb cursos especials que es facin. Una cosa, per exemple, esclar, aquí ara podíem entrar en detalls si no tinc ganes d'entrar en detalls avui perquè volia continuar per aquí. Però un detall, per exemple, parlàvem amb l'Agustí Xaló l'altre dia, que l'Agustí Xaló apreta molt, i ell també, i altres també, doncs en comptes de perdre temps, de parlar de tot, de fer sobirania general, diu, seria molt més eficaç parlar de supressió d'impostos i supressió de la fam a la terra. I només a parlar. I a més això gresques de gent per l'organitzar, després li muntes tot el de més, etcètera, etcètera. O sigui que sigui el centre d'interès motor, que segons la notícia és un motor tan fort que arrossaria tot l'altre. En canvi, és que volem nosaltres, diu ell, és una feina gegantina que difícilment s'arrencarà.
I no sé si tu també anaves una mica per aquí, de que hem de donar primacia a això, perquè és una cosa importantíssima. Però jo creia com a ganxa, diguéssim. Exacte, això és el que estic dient. El que sol trobar la fam, el que sol trobar la marginalitat, la misèria, la guerra... això com a resclam, del partit proposa la corrupció... Sí, sí. Té una colla d'avantatges impressionant. Eh? Impressionant si va bé. Que té una colla d'avantatges impressionants si això és veritat i si funciona i tal. Aleshores, un moment, hi ha diverses coses. Una és que no conec ningú encara que ho hagi estudiat i plantejat seriosament. Ho dic perquè el que diu l'Agustí és molt fàcil dir-ho, però jo m'he posat a fer-ho i no surt. I no és que no surti perquè sigui mentida, no surt perquè jo no en sé. I a més, perquè jo no en sé d'economia. Jo no en sé prou d'economia per donar-li fórmula, forma econòmica. Hi ha coses que no sé com se resolen. I l'Agustí diu, és igual, perquè ell no ha de manar, però si un dia hagués de manar, m'hauria de veure com se les arregla. Això ho van estudiar... S'ha estudiat, però no s'ha... Sí, però no s'ha assumit. No s'ha assumit. Entens? I els dos que ho van estudiar més, que són el Sauret i el Maimó, són dos economistes. Tots dos a mi em van dir el meu baix, això és una immensa pilota. I se'n van anar. Que no crec que tinguin raó, crec que té raó l'Agustí, jo. Però, per intuïció, necessitaríem algun economista seriós, com el Maurice Allais, per exemple, aquest Premi Nobel, entens? O altres, jo que sé, o algú d'aquí, jo que sé, però que en sàpiga de veritat, perquè almenys jo tinc 30, si jo fos governant, és a dir, fos d'aquí, és a dir, fos de l'Assemblea o fos governant del govern, fos que si jo l'Aznar o fos el Pujol, s'ho venia tinta xina, perquè ja ho he pensat tot això, jo tinc pensat com ho faria, no? I em falten dades, és a dir, no sé com saben certes coses, i és molt fàcil recomanar coses, és a dir, ja posaria objeccions, per exemple, la Llendi va intentar una cosa que se semblava molt amb això, que és donar diners als pobres perquè així s'activés tota l'economia. Tenim diners inventats i va ser un fracàs. Això ho han fet als Estats Units, que no és ben bé això, perquè... Bueno, però vull dir-te que... Ho han fet amb diner anònim. Sí, és veritat. És veritat, ja, d'acord. Però vull dir, pensa que també, doncs, per llançar-se en una cosa d'aquestes s'ha de fer com un cop de puny. S'ha de fer un acte quasi de dictadura. I aleshores pot ser un acte de dictadura amb una cosa que no saps encara bé, no la tens clara, estudiada des del punt de vista econòmic. Ens pot passar allò del Chávez, que el Chávez, per exemple, a Venezuela, doncs, per fer bé el poble senzill, es va llançar amb una aventura. Aquesta aventura ha generat una deseconomia terrible, perquè una de les coses que s'han de mirar més és pensar la reacció de les multinacionals davant d'això. Perquè si, per exemple, hem de convertir el nostre país en una espècie de Cuba, oi, que està bloquejada totalment, diguem-ne, pel capitalisme, i la té ofegada i no tenen ni medicina, ni tenen res i tal, tothom diu que el Fidel Castro és un dictador, que, i esclar, ho és, si no deixa entrar els multinacionals. Però, no sé si m'explico, és a dir, embarcar tota una població amb una cosa, diguem-ne, que no la tenim encara prou clara, i sobretot no hi ha entesos que la tenen prou clara, i jo no em considero, i mira que l'he estudiat, l'he estudiat i a més m'ha convençut, però el meu convenciment no val suficientment per el que necessitem. Bé, dit d'una altra manera, que en aquest tema d'economia com en qualsevol altre tema, ens convindria gent de més autoritat i de més coneixement que ens ajudessin. I aleshores això és el que volia dir ella, penso, és que aquí, a dintre d'economia, es treballi. Sí, tenim gent per fer-ho, no? Això sempre, que es treballi. Aleshores, els treballs aquests sí que poden anar passant aquí en plan de divulgació, que és com estem ara, però ara estem en divulgació sense el rerefons d'estudis ben fets i forts i responsables. És a dir, encara l'única persona que cita l'Agustí Jaló és el Maurice Allais, que és un Premi Nobel. Però Maurice Allais s'ha callat com un mut. Li van donar el Premi Nobel després d'haver dit això i mai més ha dit res. Per què serà? Si de cas anem a veure el Maurice Allais, a veure què diu. Entenem que avui dia no, ell, perquè abans ja va anar amb un que ara m'ho recordo com se diu, un senyor molt important, era l'inventor de l'input i l'output en economia, no sé si recordeu. Era un economista, aquest Premi Nobel, també de Chicago, penso. I l'Oriol Bo i altres li van escriure en nom d'això, i l'altre va contestar i tal, i va quedar la cosa morta. Doncs,
diguem, és d'una gran responsabilitat embarcar una població en un experiment econòmic nou si no està una mica clar, una miqueta assegurat, una miqueta autoritzat, diguem, autoritzat per gent que hi entengui. I jo vaig sentir una cosa pagada per la Fundació Bofill, es va donar a tres economistes de la universitat el llibre aquest i tots tres se'l van carregar. Jo vaig ser el dia de l'informe a la Fundació Bofill. Tu hi eres, que hi hagués a Barcelona i... No, abans. Abans, això és abans. Quan encara no hi havia Ecoconcert. Abans de tot allò de repensar l'economia, te'n recordes que va fer Ecoconcert a la plaça Catalunya? Doncs abans d'això va ser. Va ser una consulta que es va fer. El que més ho va estudiar de tots, em sembla, si no recordo malament, que deia Barceló, que era comunista, i s'ho va mirar, però ho va rebre així, perquè com que tenia una altra ideologia, doncs tal, no? Bueno, i aquí hi ha un problema ideològic per entre mig, i també que titllen de capitalisme el que vol l'Agustí, i tot això s'hauria de treballar. Però vaja, jo el que vull dir és que pertany a un territori tècnic, el treballava el model aquest com a objecte, o sigui, objectivament. Aleshores, de tota manera, jo estic a favor d'ell, que ja des del principi, si aquí, a la línia de les comunitats, de les assemblees, hi hagués un sistema de comunicació tipus SABA, tipus no sé què, que fos normal, que hi hagués com una SABA, que jo volia que pugués i vegés, aquests temes podien anar-se posant aquí dintre. Alguna dedicada a això. Inclús, vull dir, no cal que estigui tan, o sigui, tan treballat, tan rodó i tan treballat. Hi ha coses que poden ser interessants, provar-les, experimentar-les a nivell d'una comunitat determinada. Això és una altra cosa que jo tenia guardada també. I és que això li vaig dir a l'Agustí Xaló el dimarts passat. Dic, tu veus un inconvenient, Agustí, en que un grup de persones facin un experiment d'això? I això també té. Bueno, això ja ho havíem fet nosaltres amb AIMSA. I va resultar un fracàs, entre altres coses, perquè no hi havia ordinadors llavors. Això fa 20 i tants anys, 30, no sé quants. I no hi havia ordinadors i les factures xecs es van acumular gens. I la pobra secretaria no, ja no sabia què fer de les factures xecs. No tenia temps. Sí, exacte, ho veig amb Plató. Després que va passar el Plató, va instaurar a Sicília i també els esclaus escribes no donaven l'abast. Anava molt més de pressa al comerç. Què? Pot ser que fos Siracusa. I d'això, i que anava a dir. Però no era l'única causa aquesta, eh? Hi havia dues causes més importants. Una, que ningú va voler-se fer responsable. Perquè una dels defectes, o no dels defectes, de les virtuts que té aquest model, és que destrueix bastant el poder. I llavors, o tens autoritat com a servei, o ningú ho vol fer. És a dir, no té avantatges. Més aviat és un inconvenient manar. És clar, llavors resulta que abans la gent de seguida empentes per manar perquè obtenia avantatges. Però amb aquest sistema, precisament, perquè és democràtic, doncs manar doncs és una cosa que no alegra gaire. Encara que l'Agustí deia doncs, que se li pagui molt més bé, el que sigui, sí, que tingui diners, que sigui, no? Però vaja, va ser un problema allà. Un problema va ser que no, ningú volia manar. I això era un desastre. Llavors la cosa no faltava, diguem-ne, el manual, que és el molt típic català. Eh? El català té idees, té accions, però no sap comandar massa. No és emprenedor, no es posa al davant. I arrenca i aguanta. I que de seguida es cansa i demiteixen, tothom demiteix massa de pressa. I, bueno, un desastre. És a dir, no, com que no tenim voluntat de poder, tampoc tenim voluntat de manar, llavors, perquè una cosa va arrossegar l'altra. Una tercera cosa, que precisament el culpable, perdoneu que digui així, perquè és una gran persona i me l'estimo molt, però el que va fallar molt va ser el Xalamanc. El Xalamanc estava amb tot el seu centre de ioga integral, estava ficat dintre de la cooperativa. Llavors, tots els que estaven dintre de la cooperativa, la comptabilitat de cada unitat interna era transparent, perquè ho permet el sistema aquest de la factura xec, oi? És a dir, ho permet i a més es recomana i tot, que el que en diu ell, societat clara i mercat transparent, en diu d'això. És a dir, les comptabilitats haurien de ser objectives, objectivables i per tant secretes, si són privades, però que el jutge la pogués mirar com vulgués,
i per altra banda, doncs, que el sistema central, que avui dia hi ha ordinadors prou potents, pogués portar totes les comptabilitats particulars que elles volguessin estalviar-se aquesta secció dintre de la seva empresa, que és un gasto, una despesa, no? Però el Salman mai va donar comptes clars, mai, i no s'aclara ni ell. Bueno, ell sí que s'aclara. Jo dic que té mentalitat africana, d'empresa africana, els africans tot ho porten al cap i no escriuen res, no fan comptabilitat de doble partida. Què vol dir? Les sigles d'aquesta cooperativa? AIMSA. AIMSA. AIMSA vol dir no violència, en sànscrit. Sí? Sí. Ah? Vol dir AIMSA. No, AIMSA vol dir violència. AIMSA. Sí, amb una A. AIMSA. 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 Era una cooperativa. Sí, sí, era una cooperativa que vam fer fa 30 anys o així. I a més que sí que s'hi podia entrar com a persona, s'hi podia entrar com a empresa, s'hi podia entrar com a escola, s'hi podia entrar com es volgués. És a dir, una cooperativa general. Entens que era com una petita nació. I penseu que és una cosa meravellosa, perquè hi ha un sistema que dobla el capital. Però s'ha de gestionar bé tot això. O sigui, es dobla el capital. O sigui, això les cooperatives clàssiques, des de sempre, de tradició, tenen dret, i això que els estats són molt rigorosos amb el tema de la moneda, tenen dret a tenir moneda pròpia, mentre sigui interna. Inclús els deixen tenir moneda pròpia amb els comerços colindantes, amb els comerços del voltant, que la gent pot anar pagant amb això i després el comerç liquida amb la cooperativa. M'explico, per convertir-ho en pessetes o en euros o el que sigui, no? Doncs, ell em deia que sí, que es pot fer amb grups petits, però que no aguantarà. Això ha de ser una àrea en què sí hi hagi una moneda determinada, una àrea geoeconòmica. Si no, no surt. I ell creu que, hi té arguments, jo el sé, però no sé si no són, jo no soc prou autoritat per dir que això és bo, però a mi sí que em convencen, no? De que això seria contagiós i que els multinacionals haurien de pagar i que no sé què, no sé de coses. Espera, que el sistema atenta contra ells. Atenta contra els multinacionals, del tot, i atenta contra els bancs interns la meitat. Déu-n'hi-do. Si les multinacionals, elles funcionen d'aquesta manera que vol l'Agustí Xaló, amb factura i xec, amb règim intern. És a dir, una multinacional amb seu a San Francisco de Califòrnia, que té una sucursal aquí a Barcelona, allà davant, oi? La nena que està fent de recepcionista, si ha de comprar una goma, ha de posar una goma, 30 cèntims. Dia tal, de tal, Barcelona. Senyoreta tal, firmat, tal. I això va a parar a San Francisco, per una goma, de ben esborrar. Però aquestes multinacionals no toleren que els estats, és a dir, aquí, és a dir, ells tècnicament sí que s'ho fan així, perquè saben que és el bo. Per ells, els convé per ells. Però en canvi ells els convé que la societat estigui revoluta, perquè fan els grans negocis amb trampes i amb mil coses que fan. Llavors la claretat de mercat i de societat general no la volen, de cap manera, de cap manera. Però, a veure, no els estudis que s'han fet no es veuen clars per això? No es veuen clars vol dir que el Moni se li calla perquè l'han repassat. Jo crec que no ho veuen per tot el tema de corrupció que porta l'internet. Sí. No és que la gent pugui funcionar les multinacionals amb aquests sistemes, perquè fins i tot ens aniria més. Amb aquest sistema de l'augment. Els multinacionals tenen dues classes de negocis. Els declarats, que són mínims, i els bruts, que són màxims. Si tu dius que els multinacionals, amb el que està declarat, que és mínim, seguirien funcionant, et dic que sí, però baixarien de 100 a 5. I tot el que està... M'entens què vull dir? Serien multinacionaletes, com des de multinacionals. Explico el que vull dir. Jo d'això no ho veig. Però és que és així, eh? No entens res, jo. Això de la goma i tot això no entès res. Doncs, perquè no sé si no saps quina és l'essència del canvi que demana aquest sistema, que és el de la factura i xec. Això de la factura i xec ho saps tu o no ho saps? Suprimir la moneda. Bueno, suprimir-la, substituir-la per un altre sistema. Per targetes. De què? Targetes. Ho saps. Bueno, targetes depèn. Sí, sí. No, targetes ja n'hi ha ara. No n'hi ha suficient. Per allà per més a més.
el costat de la moneda. No, no, però si tu ara, per exemple, suprimissis tota la moneda i tingués targetes, encara no estaries en la factura i xec. Encara no estaries en la factura i xec. Si estiguessin controlades les operacions, sí. Ah, bueno, si totes les operacions en quedés constància i informàtica, sí. Sí, però si se suprimeix la moneda, suposem un cas ideal, lògicament hauria d'estar tot controlat, ja veus. Home, a veure, un moment, tu vas al Corte Inglés i compres uns mitjons, això queda arxivat? Sí. Sí? Sí. En els comptes del Corte Inglés, sí? Per ells, sí. Per ells, però de tu no, ells li portes un plat de tu. És a dir, ells no saben que ets tu. El problema és que ho saben, pel nom i pel nombre de... Però que els que s'ho apunten, tot això, i ho guarden? Home, ells també han de una factura, ells tenen còpia, sí, no? Sí, sí, ells també han de una factura. Hi ha un problema amb un banc, ja, però escolta'm una cosa, el problema no és tant això, això és l'economia que ha d'empreses la porta, la seva economia. A part que poden tenir segones economies, etcètera, però el principal és que amb aquelles monedes que tu has anat i has comprat, amb aquelles monedes surten i compren qualsevol altra cosa. I a part del dia s'han fet diverses compres, s'ha canviat de mà. Aquell diner sense que quedi registrat en el banc moneda, amb la moneda que tenim. I que pot ser inclús negre, no? Ara no sé si les coses estàs contestant, perquè ell diu suprimida la moneda, només que hi hagi targetes de crèdit, el que tu dius també val o no? No, el que jo dic, la moneda aquesta, si només hi hagués el sistema de moneda personalitzada, doncs tot... A veure si escoltes, un moment. Hi ha un tercer camí. Però és que no l'has contestat. No, és que em penso que sí que m'he fet la nevasta a dir. En canvi, o sigui que uns bitllets canvien al llarg del dia i no deixen... No n'hi ha bitllets. No n'hi ha. Moneda, espera. No hi ha moneda. No hi ha moneda, però i que tu canvies la meva manera i no ho sé, no vas patir, eh? I en canvi, amb aquesta altra, cada acte de compra-venda sí que queda reflexat. És a dir, és acabat. Passen 1.000 pessetes al meu compte a la del Corte Inglés. A la del Corte Inglés, quan passi a servir aquelles 1.000 pessetes, també quedarà registrat. I això és el que permet aquesta economia. Ja has acabat, però no t'has centrat la pregunta. Perdona. No, potser sí. És a dir, ell ha dit, suposem que suprimim tota la moneda i tots els bitllets, i només hi ha targetes de crèdit, ja és això que diu el Xaló. Per tu també. No. Però es contesta el per què no. Targetes i xecs. Targetes i xecs. Caldria un control absolut a tota l'estat on es... Què? Jo crec que li he contestat. No, jo crec que caldria que aquest... Tornem a començar. No caldria... No hi ha ni moneda ni bitllets. Sí que és moneda personalitzada. Perdona, suposem que no hi ha ni moneda ni bitllets. Suposem que la factura i xec no sabem si existeix o no. Però el que sí que sabem, el que decidim a l'hora d'estudiar-ho, és que es mantenen les targetes actuals i els xecs actuals. Llavors ell diu, amb això sol ja hem arribat amb el xoló. Tu què dius? Jo crec que falta... No, jo crec que com deies abans tu, que gairebé que no. El control que té l'empresa, sí. No s'ha de guardar l'empresa. Exacte. Ha de ser objectiu. Sí, ha d'anar a instàncies altes que controlin tota l'economia i tot el moviment de diners. Exacte. Ha d'haver-hi una cosa central, diguem-ne, de la comunitat geopolítica, que no sigui ni l'empresa que compra ni l'empresa que ven, ni l'individu que compra ni l'individu que ven, sinó que és neutre, que ho tingui tot, sota jutge. Això és la diferència. Però això encara... Això és el que faltaria. Això... És a dir, que això no ho controla l'executiu, sinó que controla el poder judicial. Però això és encara que en un moment... Cada acte d'intercanvi ja va quedar... Sí. La justícia ja va quedar registrant. Però estàvem preguntant, no en el cas teòric que tu tens al cap, és el cas del Xaló, sinó en el cas que ell deia, no va quedar. D'acord. Això. M'explico. No va. No va quedar, no queda, no queda en mans de la comunitat. Queda el Corte Inglés, no és un la part parcial. Sí, no és un bé públic, és un bé privat. Esclar. És a dir, aquest control que tu dius que guarda el Corte Inglés,
Se'l queda el cort anglès. Se'l queda el cort anglès, però sí, ho sé en particular. Però és inspeccionable. És inspeccionable, però pot fer trampes. I la inspecció és una empresa de mostres, no? Però pots... Va, doncs aquí se suprimeixen les inspeccions i se suprimeixen les trampes que es podrien fer, perquè això no ho fa ni el cort anglès, com a venedor, suposem, ni tu com a comprador, sinó que l'operació aquella va parar en un altre lloc. Amb un ordinador central que, un ordinador central que està super secret tot allò que és privat. Super secret tot allò que és privat. Però consultable per qualsevol jutge si hi ha denúncia i es necessiten proves econòmiques, proves fefaents d'una operació econòmica. I tot el que és públic, tot el que és públic i és públic, tots els sous de tots els funcionaris, totes les despeses públiques. Si resulta que fa falta una àrea geopolítica important... Això ho diu que comencem a Andorra. Per exemple. Seria una comunitat geopolítica. Això ho diu l'Agustí i un altre pot pensar una altra cosa. Sí, quan va haver-hi tot allò de la Solidarnosca a Polònia, doncs tota una colla del grup del Bardín i deixava un volgué anar a Polònia amb comerços polacs que canviaven de règim. Tu hi eres, llavors. Sí. Bueno, una bogeria. Altres han anat a Cuba a intentar convèncer el cas que ni els ha rebut. Ara, quan va venir a l'Argentina tot aquest merder que hi ha hagut, que no sé si sabeu que s'han inventat monedes noves, a l'Argentina hi havia tres monedes diferents, etc. També algú va dir que, perquè no ho fèiem, allà tenim una persona nosaltres, que és el Mario Firmenich, que és economista, que és un doctor, ja em penso que és doctor en economia, ho ha fet aquí, ell és argentí, i hem parlat allí molt, i ell ha parlat amb l'Agustí Xaló, ell ha parlat amb l'Antoni Ricard, que està molt remenat de tot això, ell ha parlat molt amb el Martí Olivella sobre tot això, que també hi ha remenat molt, etc. I aquest ho té aquí de mente, i aquest senyor actualment és el secretari general del tercer o quart, no sé, partit que té importància d'Argentina. I es diu Màrius Firmenich. A més coneix el meu model, que és una bèstia, és un tio impressionant. Bueno, i llavors ell té molts dubtes, com jo tinc, tot allò que t'he explicat ell també els té. I ens va reunir aquí, qui va ser? A mi em va citar només que per això. Ara que va haver-hi la revolució aquesta argentina, diguem-ne, aquesta merda que hi ha hagut, doncs ell va estar a punt d'anar allà i encapçalar un canvi, fer la revolució i tot el que sigui. Jo ho pensava, eh? Bueno, i va venir aquí, i vam tenir una sessió tota una tarda que el Xavier Espart va demanar permís per assistir. Perquè li feia gràcia, perquè el Xavier Espart, que és el germà del Josep Esparticó, té molta pela com l'altre, però ajuda molt, molt per sota mà, és a dir, no ajuda pels diaris, sinó que ajuda molt per sota mà i ajuda moltes coses. I ell, el Agustí Xaló i tot aquest model, l'ha ajudat molt. És una persona que sempre ha procurat que això tiri endavant, right? I per tant estava interessat. Però jo no li vaig poder contestar a moltes de les preguntes recargolades que em va fer d'una persona que es veu amb la possibilitat d'algun dia manar de veritat. M'explico? No la sé. És a dir, això, o altre que em tingui més, ha de treballar-ho, això. Perquè és una cosa d'unes conseqüències enormes que tu ja les veus. Que n'hi ha moltes, i no sé si les veus totes, perquè n'hi ha moltes. Sí, no, és curiós, una cosa que... El que passa és que l'Agustí Xaló diu una cosa que té tota la raó, que costa molt canviar les consciències i les ments. En canvi, costa molt poc introduir una eina nova. Ell posa l'exemple d'un pagès que es va dormir cada dia a les 8 de la tarda, quan es pon el sol, se'n va dormir. Però si compra un tractor i ha de pagar els terminis del tractor, aprèn a llaurar de nit amb els faros encesos. Jo ho he vist, això. És a dir, que tu introdueixes una eina que l'obliga a fer més peles, perquè si no paga la hipoteca o el que sigui, el préstec, doncs el tio s'està treballant a la nit, encara que sigui pagès, que tota la vida s'ha anat a dormir a les 8. Canvia de costums ràpidament. O la tele també ha fet canviar els pagesos els costums. És a dir, introdueixes la tele, no la dius res, tio, tu vés a dormir quan vulguis, però tens la tele a casa. També has dormitat. M'explico què vull dir. Llavors ell diu que això és un canvi tècnic, aquest canvi de moneda, un canvi tècnic, i diu, s'ha de fer pumba, i la gent que se'l trobi, i llavors que vegi els avantatges... Molt bé, però en el cas més petit, sí, però ha entrat com una seda. Exacte. Doncs ell sabia que hauria sigut molt greu que, aprofitant l'euro, no hagués introduït això. De tota manera, hi ha encara més problemes, eh? Un dels problemes és que ha d'estar tots els comerços informatitzats, i això no és veritat. Això ni aquí és veritat.
i menys de l'Àfrica o altres llocs en què les coses estan molt més enrederides. És a dir, la castanyera que ven castanyes ha de tenir un terminal electrònic perquè es faci la cosa aquesta? No pot ser. Per què? Perquè no ho té. Perquè tot com està, tal com està avançada la tecnologia i... Es pot tenir si hi ha diners per fer-ho. Amb l'abaratiment dels preus de tot, d'aquestes coses. No, però privadament no es pot fer això. Ara, públicament, ara... Si el, políticament volgués l'Estat pagar a tots un terminal... Si jo veig coses, ben vull obligar a fer-ho. I serà barat, a més, perquè la tecnologia està avançada. Doncs jo no l'havia vist, ho demanaven tant de... No, perquè tampoc no estic molt segur de demanar-ho, però és que no. Volia dir que dediquessin 10 minuts més a aquest tema i que donéssim a... És que ja s'ha parlat el temps. Això, però bueno... Ara anem pensant, no? No, feu un servei d'economia muntada. És el que t'anava a dir, que jo el que veig és això que has proposat, que una sectorial d'aquestes, un servei d'aquest, doncs... Faci arribar aquesta alternativa, que li faci arribar a uns economistes que en sàpiguen per dir què diuen. Compte que ara ens anem de una direcció i acabem amb coses de concretes que mereixen un altre debat. Sí, sí. No, el que passa és que això representaria que hi ha un grup d'economia que tindria que decidir fer-ho. Aquesta noia ha demanat la paraula més que tu. Almenys ho jo, Nicolau. Doncs, però tu abans havies dit que si es fes un experiment es podria fer amb els serveis? Sí. Sí, el que passa és que ell no el veu. Tu no el veus? Com a mínim veig que fa poc on t'agradaré baixar, sí, sí. Però es fa una cooperativa. Es fa una cooperativa i ja tens un àmbit de càrrec. Només val pels socis. Ho faci. Espera't. Per què? Perquè no ho veig, que ja pot. Molt bé, res. Déu-n'hi, hauria bé, eh? Sí, sí, perfecte. Bueno, bueno. Jo... Déu-n'hi, ho he trobat. Sí, però jo deia... A veure, un moment. Si no hi ha vist, que si no, al final no l'he sentit, perdona. No, sí, jo dic que ho faci, eh? Per què tu no? Per què tu no? Perquè tu veus que això no és viable. No és viable. No és viable. Jo crec més en que economistes bons deixin a viable el que és, i si ho veia viable, doncs es pot tirar endavant. A veure, però és que jo el que deia és que aquests serveis siguessin els serveis que pertanyen a un territori. Una perquè això pertany a aquestes serveis. Vull dir, són una sola, la que vulgui començar a ficar. Una sola. Poden haver-hi serveis d'una assemblea, poden haver-hi serveis de 25 assemblees, poden haver-hi serveis d'una regió, poden haver serveis d'un país, poden haver-hi serveis d'un barri, depèn. Però són els serveis de les assemblees, dels països catalans, sí, parlant d'un territori. Els països catalans, clar. I tant, és un territori, però no és un territori que tu controlis. No, però les assemblees tindrien que arribar a controlar-ho. Sí, quan ho arribin. Però és que ell està dient que comencem per aquí. Jo dic que comencem a vivir petites experiències. Sí, de l'experiència de laboratori. Sí, exacte. És una cooperativa, sí, sí, és una cooperativa. Tu em poso uns diners, com però això, si ho deixen allà. Llavors, la cooperativa compra. I queda registrat un moment, no? Un moment. És la gràcia, jo veig, que per això és el que vam fer amb IPSA, el que vam fer-ho ben fet, la segona vegada que ho hem fet, que és una cooperativa general, que poden entrar individus i poden entrar entitats, de la cosa que siguin empreses i de tot, entren com a tals. Ahir l'empresa es busca un estatut que les empreses, per exemple, el diner que dipositin sigui proporcional al seu capital i que els individus doncs, siguin proporcional que sigui a les seves entrades, jo què sé, no sé, o que sigui lliure, que cadascú en posi el que vulgui, no? I això és el que se juga allà, també es pot fer així, és a dir, que és com es feia, de fet. Però l'empresa actuaria amb els membres dels seus individus, els seus empleats, però no l'empresa com a tal. L'empresa seria, tindria coses cap a fora i coses com a dintre, seria mixta, diguem-ne, seria externa i interna. Tenia un peu dintre i un peu fora. Tot el que ella, per exemple, és una empresa que fabrica sabates. Totes les sabates que ven fora de la cooperativa ho fan amb euros. I tot el que es fa dintre de la cooperativa es fa amb com en deia el tio aquest? És que ja tinc una moneda ja nova d'aquestes. Els eurons, els eurons. No, no en deien eurons, deien els euros. No, els euros. Els euros.
com se diu, Catalons. Catalons. Catalons em deia. Jo tinc una moneda de Catalons. Sí, que és una moneda de les clàssiques, però que li ha fotut el damunt. Sí, inclús van sortir bitllets amb això. Sí, això és el que estic dient. Però que no tenia més anònima i que no tenia més anònima. Bueno, però és que això ho va fer ell entre mig, quan ja s'havia desfet a la cooperativa. Un bon dia un senyor es va posar nerviós com aquest, ahir amb ganes d'anar de pressa, tio, acabar la cosa, i pum, va engegar la idea dels Catalons. I mira, va dir que estava buscant un banc que la valés, que els Catalons van dir que valguessin la via sud. Tot això surt de la via, perquè això ja és moneda, o a la via. De la via. De la via, marcada, perquè això ja és moneda. Sí, però vull dir que s'han fet moltes coses. Sí. I llavors, doncs, tu, per exemple, fixa-t'has fet un paper, Ivana. Sí. Doncs, no, és a dir, és que tot això ja està treballat, eh? És possible. Aquí tens la cooperativa, no? Aleshores, aquí tens euros, aquí fora, tens euros. Aquí hi ha una empresa que està mig fora, mig dintre, que fa sabates. Doncs totes les sabates que ven a fora les cobren amb euros. Però les sabates que ven a dintre, a gent d'aquí, o a grups, o el que sigui, que li compren sabates, les paguen Catalons. Fixa't. Bueno, però la factura aixec també ha de dir un número, carai, i el número se li ha de dir alguna cosa. És a dir, quan tu t'apunten, a la teva llibreta t'apunten 23, que són 23 sabates, o 23 euros, o 23 pessetes. D'acord. No, pessetes. Són pessetes, són euros, no? Per tant, al costat del número s'ha de posar la moneda que va. Que sí, que no havia... Encara que no corre. Sí, vostè. És a dir, aquí tindrem de portar comptabilitat, i posaràs 3. Tres què? Tres què? Euros. Aquí 3 euros. Aquí posaràs 3 euros. Doncs aleshores, si tu poses euros, és a dir, que uses la mateixa moneda per aquí dintre, el mateix patró de moneda. O no, que no poses, com el dia. No, és a dir, fixa't. Si poses la mateixa, entens? Doncs al principi pot anar a la barra bé, perquè... El que estigués. El que entrés. El que estigués, què vol dir? Que estigués al barri? El que estigués per a la barri? No, que anés al barri allà. No va fer això? A fer l'experiment? Sí. No serveix de l'experiment? L'experiment per al barri. Bueno, sí, però experiment... Perquè també es podria fer una campanya en el barri, en la línia del Col Lluís, i fer que una gran part del barri ho assumís, això. Que si llavors seria una cooperativa de barri, que això no em sap que no ha existit mai. Això seria una altra història que estaria molt bé, també. Això seria una altra història, que és que l'assemblea fos cooperativa, que seria fantàstic. Però ara ell ha dit que no li agrada aquesta manera, que no la veu clara. És a dir, fer experiments no ho veu clar. Bueno, parlem-ne un altre dia. És que passa que els previsien un avantatge, encara que no portin a la solució, és que ens entrenem. És a dir, anem veient les dificultats que hi ha, i es van deixant... Exacte, i s'eviten possibles greus errors. Rússia, per exemple, quan va guanyar el Lenin, amb tota la seva gràcia del món, el primer que van fer és posar tots els diners que tenien per fer habitatges perquè la gent no es morís de fred i no es quedés vivint sota els ponts. Ho va fer tan ben fet que li va faltar diners per l'agricultura, va faltar blat i llavors es morien de gana. No es morien de fred, però es morien de gana. No sé si m'explico. Bueno, llavors l'estalvi no es pala, els que quedaran.